doncs espereu-vos un segon, almenys una miqueta que hàgim arribat, els companys Mossos o nosaltres, llavors després, un cop hagin fet fotos, s'hagi dit, doncs vine, vindrà la científica, és a dir, que mirin si hi ha les empremtes o el que sigui. Llavors, quan us diguem, ara, si ara podeu endreçar això, tranquil·lament ho endreceu. Dos agents dels Mossos d'Esquadra i un agent de la policia local de La Palma van oferir el matí de dilluns 11 de febrer una interessant xerrada sobre seguretat i estafes al casal de la gent gran de La Palma, fent servir nombrosos exemples i anècdotes entre tots dos cossos de seguretat ciutadana, van donar consells d'utilitat a totes les persones grans que hi van assistir per evitar possibles enganys i furs. Tots ens podem fer una targeta, la plastifiquem, la pengem i direm, no, mira, aquesta és la meva targeta, jo sóc de gas natural o del que sigui. Pot ser fals. Si no heu recordat la visita, ni obriu la porta, vull dir, res. Van dividir els consells segons la ubicació on poden ocórrer els robatoris, ja sigui a la pròpia llar o al carrer. Per estar més segurs a la pròpia llar, van recalcar que s'ha de tancar sempre la porta amb clau i si aquestes es perden, és recomanable canviar els panys. També s'ha de procurar que els accessos a la llar compleixin unes condicions mínimes de seguretat, ja sigui amb portes blindades, reixes o sistemes d'alarma. Òbviament, és també recomanable no obrir la porta a persones desconegudes, demanar sempre la identificació al personal de companyies d'aigua, llum, gas o telèfon i no guardar a casa gaires diners ni objectes de valor. No hem d'escampar els quatre vents que hem anat de vacances, perquè ho sàpigui tothom. Siguem distrets, els objectes de valor ben guardats. Vetllem per simular que no hem marxat del domicili. Deixem coses que sembli que no hem marxat, que pot ser. Doncs no tanquem les persianes del tot. Deixem roba a l'estenedor, si tenim l'opció. Si es fa un viatge vacacional, es recomana no explicar gaire que marxem uns dies. I si es compta amb algú de confiança, es pot demanar que aquesta persona reculli la correspondència. També és important no tancar les persianes del tot, deixar algun llum encès o roba a l'estenedor per simular que encara hi ha algú a la llar. És recomanable també no deixar cap missatge al contestador en què es dedueixi que no som a casa i és aconsellable elaborar un inventari dels objectes més valuosos amb números de sèrie, marques i models per facilitar la feina a la policia en cas de robatori. Portem ben agafat però el portem obert, la mà és molt fàcil d'entrar i agafar. També hem de tenir el detall de tancar, no? Millor. Sempre, tot el que sigui mesures per posar-los més feina, millor. Per tal d'evitar possibles robatoris al carrer, s'aconsella portar la bossa creuada amb bandolera, ja que així és molt més segur. També és aconsellable portar-la al costat del cos on hi hagi els edificis per evitar les estrebades. Cal ser molt prudent quan es treguin diners dels caixers automàtics. Si es té qualsevol dubte o sospita, és millor no treure'n. També és important mirar de portar els diners just que podem necessitar i si no es pot evitar, cal distribuir-los per diferents butxaques. A la xerrada també es va especificar que si algú és víctima d'un delicte a casa, cal no tocar res i posar-se en contacte immediatament amb el 112. I si s'observa que algú ha entrat al domicili, s'aconsella no entrar i avisar de seguida també al 112, perquè podria ser que encara hi hagués algú a l'interior. Per tal d'evitar possibles furs i prevenir, també s'aconsella trucar al 112 si es detecta alguna persona sospitosa al voltant de casa nostra o a les zones confrontants. Perquè clar, això és molt cridaner. És molt cridaner. Que de fet, potser no són joies autèntiques, però potser el lladre no ho sap i creu que porteu aquí unes perles, unes maragdes aquí, i després no és res, és bisuteria. Però com que no ho sap, us estirarà, potser. Llavors, clar, potser dieu, si això...